laboral, justament enguany estem celebrant el 10è aniversari. O sigui que fa, doncs, jo, 10 anys, en el curs 2001-2002 vam començar l'escola amb dos grups molt reduïts i a poc hem anat creixent i també movent-nos pels espais de la universitat fins a arribar a ací. Fem les activitats pròpies de qualsevol escola coral. Primer, evidentment, es basa en el cant coral, tot i que fem altres coses, però es basa en concerts. Tenim concerts, però ara, per exemple, d'ací 15 dies ens anem a fer un cap de setmana de treball amb altres escoles corals, muntem obres de major envergadura, normalment amb orquestra o amb algun tipus de grup instrumental. Ens movem un poquet amb gent de Xirivella, d'Aldaia, del Port de Sagunt, d'Almansa inclús, i ens movem normalment amb aquestes ciutats o aquests pobles. El que té el treball amb xiquets és que, clar, són gent en plena formació, i el que acostuma a passar és que quan ja estan més o menys formats, que ja el treball se'n van i has de tornar a començar. Però per això mateix sempre estàs començant i cada vegada és diferent. Cantar y yo quise probar y me gustó. A mí me gustan algunas canciones que hacemos con Castro. De chicoteta me va a charlar y después de tornar, porque me agrada estar así, porque tengo ahí el mix y me agrada estar en el mix. Selectiva per a res. L'únic grup que té un poquet de número tancat és els més xicotets, que com a molt són 20, per una qüestió pedagògica, perquè si foren més són edats que necessiten atenció i no podria ser. I es pot apuntar qualsevol persona, obert a tot aquell qui vulgui vindre.